Hola, sóc Enrique Pacheco i vos llegiré el conte El rei Baltasar, escrit per Leopoldo Alas. Don Baltasar Miajas era empleat d'una oficina de Madrid des de feia més de 20 anys. Primer guanyava 8.000 reals de sou, després 10, després 12 i després 10, perquè va quedar-ne destituït. No va haver-hi manera de tornar al seu últim treball i va haver d'acontentar-se amb el sou immediat. Inferior perquè era pitjor morir-se de fam amb tota la família que tenia. «Això em rejovenix», deia amb una ironia innocentíssima. Humiliat, però sense vergonya, perquè ell no havia fet res lleig. I els perepunyetes de plantilla que li aconsellaven renunciar a la destinació per dignitat, els contestava amb bones paraules, donant-los la raó, però decidit a no dimitir. Quina barbaritat! Al cap de poc de temps, quan encara alguns companys, més per molestar-lo que per esperit corporatiu, parlaven amb indignació del cas inaudit de Miajas, l'interessat ja no es recordava de voler mal a ningú per causa de la retallada de sou i estava amb els seus 10.000 com si mai de la vida n'haguera tingut 12. Altres vegades va haver-hi temptatives de destituir-lo, per no tindre padrins, protectors, com deia ell amb gran orgull. Però no es consumava el delicte, perquè, mancat de recomanacions, tenia la qualitat de ser necessari en aquell despatx que ell dirigia des de feia tant de temps. Cap superior volia prescindir d'ell i això li va valdre, d'ací en avant, no per ascendir, perquè no progressava, sinó per a no caure. No obstant això, no les tenia totes, i amb cada canvi de ministeri es deia «Déu meu, encara em baixaran el sou a 8». D'altra banda, no pensava en la cosa pública més que quan hi havia crisi. Es ficava a casa i, envoltat de la dona i dels 3 fills, 2 xiquets i una xiqueta, xicotius encara, s'entregava al caliu de la llar, de les sabatilles suïsses i de les seues pàgines preferides del periòdic. No odiava el món, no era misàntrop, però només es trobava a gust entre els seus, que eren la família esmentada i uns 50 testos amb flors, i 20 ocells que tenia i cuidava en un terrat estretíssim al qual tenia dret pel seu quart pis amb honors d'andana. Era al carrer de Ferraz. Des d'aquella altura gaudia la vista d'un panorama que li semblava sorprenent, sobretot pel silenci, per la soledat, per la llum esplendorosa i per l'aire pur. Miajas baixava al món pensant en les seues flors, els seus ocells i els seus fills. Es capbussava en els expedients amb l'afició que li donava l'amor al compliment exacte del deure i de tota la resta que l'envoltava allà baix ni tan sols se n'adonava. Com on ell vivia de veres, amb tota l'ànima, era el seu quart pis, el seu terrat principalment. Els carrers, l'oficina, els passejos, tot li semblava ficat en un pou mesquí, ofegat. In inferi sursum corda, li cridava el pit, encara que no en llatí, i quan podia, cap amunt, al terret. La impuresa de l'aire de baix era per a Miajas una preocupació constant. Creia deure la salut a l'aire pur del seu retir celestial. Quan sentia parlar de les prevaricacions i els fraus de molts subjectes, alguns d'ells companys seus, i pensava amb orgull en la seua immaculada honradesa, en la seua integritat provada, atribuïa la diferència per associació d'idees, o millor d'imatges, a l'aire impur que es respirava allà baix. Se li figurava que aquella pobra gent s'anava omplint de microbis morals que produïen aquelles debilitats de consciència, aquelles tristes caigudes. Però, en general, pensava molt poc en tot això. Així que quasi tenia oblidades unes certes visites que li havien fet illo tempore, en la seua humil andana dissimulada, personatges il·lustres de la política i del fòrum. L'oficina de don Baltasar era molt important, perquè allí es despatxaven assumptes de moltíssims diners. I com al remat,
el que entenia i en realitat resolia les àrdues qüestions de mines o qüestions semblants era don Baltasar i només ell, els que portaven negocis entre mans volien i procuraven tindre'l de part seua. Amb tot, ell gaudia de la contemplació de la pròpia honradesa com si fora una cosa insubstancial, sense gran mèrit, encara que indispensable. Estava disposat a morir de fam abans que prevaricar en la cosa més insignificant. Però el plaer d'aquest estat de tranquil·litat de consciència no tenia més importància per a ell. Si aquells senyorots il·lustres que el visitaven mai no li feren res de bon ni de dolent a don Baltasar, no es portaren així l'any de gràcia de 1890 i tants els dos ricots americans que havien estat padrins, respectivament, del fill major Carles i de la filla Pepeta. El dia de Reis, de bon matí, el major i la xiqueta es trobaren al terrat sent els joguets de tot luxe. Ell, un guerrer indomable, amb uniforme de tinent de cavalleria, amb totes les armes i galons que eren d'ordenança. Ella, una casa parada per a un matrimoni de porcellana, amb mestressa de cria i un xicotiuet, i dues criades, una d'elles negra. Era una meravella. L'entusiasme d'aquells xiquets pobres, que altres anys s'acontentaven amb una caixa de pintures de peseta i una pepona de preu semblant, no va tindre límits, ni entranyes. A Marcel, el fill segon, el més afectuós, més aplicat i l'aleta del cor de son pare, els reis no li havien portat res, perquè no res era la mesureta de dolços que es va trobar comparat amb els altres fascinants joguets. Doncs bé, Pepeta i Carles no li van tindre llàstima, ni cap mirament, i davant del seu germà, sense padrí ric ni pobre, perquè ho havia sigut l'avi, que era ja difunt, van presumir de la seua riquesa, de la seua sort escandalosa, de la seua alegria insolent. Els xiquets són així. Ja ho va dir Víctor Hugo, descrivint el turment d'un gripau. Com no se li va ocórrer a don Baltasar remeiar aquella injustícia de la sort? No ho va saber a temps. L'encarregat de donar la sorpresa va ser un xic que, amb molt de sigil, de part dels ricots americans, va deixar de nit, amb el pretext d'una visita en el terrat, els regals aquells amb targetes en què es llegia. A Pepeta, Gaspar, i a Carlitos, Melcior. La mesureta de dolços de Marcel era una de les tres que sa mare havia comprat, perquè aquell any el pressupost dels miajas anava ajustadíssim. I la nit anterior, la del 4 al 5, el matrimoni amb profunda tristesa, resignat, havia resolt, després d'una melancòlica deliberació, que era una bogeria gastar-se diners aquell any en joguets, per modestos que foren, ja que no n'hi havia ni per a cigrons ni per a apedaçar les botes dels xics. Quan don Baltasar, molt matiner, va pujar al terrat i va veure els seus fills al voltant de la meravellosa troballa i es va assabentar de tot i va contemplar l'alegria boja, salvatge, dels egoistes agraciats. Ai, pobrets meus! I després va mirar Marcel, que pàl·lid, somreia amb una carussa, xuplant la cinta blava de seda de la seua mesureta de dolços. Va sentir una angoixa dolorosa en l'ànima, una espècie d'agonia de tan bo com era el seu cor pur, de pobre resignat. Allò era igual que una punyalada. Déu els perdonarà, però els seus benvolguts compares havien incorregut en una omissió grollera, de fadrinots sense delicadesa, molt rics, esplèndids, però que no sabien com eren els seus fills. Aquells joguets finíssims, de prínceps, valien entre tots dos, com a mínim, 30 duros. Mare de Déu Santíssima! Perquè, amb 30 reals, Melcior i Gaspar haurien pogut fer feliç tota la família. I ara, ai, mare, ell, Miajas, estava passant per una amargor pueril que era inexplicable, de tan forta, de tan profunda.
Si haguera sigut Pepeta la desheretada, a crits hauria fet constar la més enèrgica protesta. 3 hores de plor i puntades de peu, com a poc. Carles hauria disputat a punyades l'odiós privilegi, si no era ell el privilegiat, és clar. Marcel somreia, lluitava per vèncer-se, per dissimular la tristesa, i tenia 8 anys. Àngel de ma vida. Quina culpa té ell que el seu pobre avi se li hagi mort i que jo dega encara al forner tot el pa que hem menjat al desembre? Miajas no sabia què dir, ni què fer, ni tan sols com mirar el seu fill segon, que es quedava sense joguet. Marcel se'n va anar cap a son pare. Se li va ficar entre els genolls i va començar a acariciar-se les galtes fregant-les amb els pantalons rasos del seu senyor pare. El seu papa era el seu joguet, de moviment, d'afecte. Així semblava pensar el xiquet consolant-se. Aquelles carícies de resignació monstruosa, resignació als 8 anys, van exaltar més la sensibilitat paterna. Don Baltasar es va creure inspirat de sobte, una inspiració meitat amor, meitat rebel·lia. I així va ser que va exclamar amb veu nerviosa, enèrgica, d'alegria fingida: «Observe, senyors, que ací falta un rei». «Quin rei? Quin rei?» van cridar Pepeta i Carles. «Sí, en falta un. A tu, el rei Melcior t'ha regalat això. A tu això, el rei Gaspar. Falta Baltasar, que és el que porta el regal de Marcelet. Cosa bona. Però, amic, com el rei Baltasar ve de més lluny, d'allà de... Miajas era molt mal orientalista. La Cochinchina! Doncs ve amb retard. Per les nevades, com els trens a vegades. Però vindrà. Oh, jo t'assegure que vindrà. No passa de demà, Marcelet, creu ton pare. Marcelet, amb llàgrimes d'alegria inefable en els ulls, somrient entre llàgrimes, com Andròmaca, mirava son pare extasiat, dubtant de la seua felicitat futura. Creia i no creia en els reis. Potser era dubtós allò del miracle dels joguets posats al balcó per mans invisibles, però ara s'inclinava a pensar que el seu rei, aquesta vegada, seria son pare. I li ho agraïa tant, tant. Era millor així. Però arribaria el joguet. «I què li portarà?» va preguntar Carles entre incrèdul i envejós d'una sort futura, perquè ja no li tocava res. «Això només Déu ho sap. Però em sembla a mi que serà... Tu què n'opines, Marcel?» Marcel era particularment aficionat a les defenses de places fortes. Era el bobant de la casa. I mentre Carles armava fins a les dents, ell preferia construir muralles de cartó i amb un enginy positiu improvisava espilleres, canons, reductes, combinant els més heterogenis desaprofitaments de la indústria. Didals vells, peus de pota de butaques trencades, cartutxos buits d'escopeta, caixes de mistos i bona cosa d'inutilitats que, ben combinades i distribuïdes, convertien la taula del menjador en una fortalesa molt respectable. Marcel va opinar que el rei Baltasar li portaria, si era home de paraula, soldats de llautó, d'artilleria, amb canons i tot. Don Baltasar es va tirar al carrer atordit, com si estiguera borratxo, per les emocions d'amor, amargor, despit i decisió impulsiva que li omplien l'ànima. Se li figurava que portava, si no a la mà, en l'ànima, en la intenció, una torxa incendiària que havia de calar foc a la moral pública que es devia a l'ordre constituït, als més als principis, que en sabia ell. En fi, que eixia disposat a complir la seva promesa temerària de trobar el rei Baltasar i ja no de portar-lo de la Cochinchina, sinó traure'l del centre de la terra i fer-lo presentar-se davant el seu Marcel amb un joguet veritablement esplèndid, que no valguera menys que el dels seus bons germans.
El primer que va fer va ser el que fa el govern, pensar en les despeses, no en els ingressos. Triar el joguet monumental, així li deia dins seu, sense pensar en la mina o en la loteria d'on havia de traure els diners necessaris per a pagar-lo. Es va parar al carrer de la Montera, davant d'un aparador de joguets de luxe. Entre tanta monada de preu exagerat, no va vacilar un moment. Va fer-ne l'elecció des del primer instant. Res d'armadures, cotxes, velocípedes de maniquí, pilotes grans ni altres llepolies. El que havia de comprar a Marcelet era aquella plaça forta que admiraven 4 o 5 brètols que envoltaven miajas al costat de l'aparador. Voler és poder, pensava l'humil empleat. Aquestos xics s'emportarien eixa meravella de l'art de divertir els xiquets, amb no menys plaer que jo. En matèria de possibles, ens hi llançaríem aquestos pillastres i jo, i no obstant això, ells se'n queden amb el desig i jo entre ara mateix en el comerç i la compre. I li la porte a Marcelet. On està el privilegi? On està la diferència? En els diners? No! 1000 vegades no! En la voluntat. És que jo vull de bona veritat que eixe joguet siga del meu fill. I va entrar-hi. I va comprar la plaça forta que l'enlluernava amb aquell metall dels canons, les bales i els accessoris corresponents. Quan Marcelet vera aquelles torres i muralles, ponts, troneres, soldats i grans peces d'artilleria, es tornaria boig. Creuria estar somiant. Tanta bellesa tota per a ell. En anar a pagar, després que el joguet va estar damunt el taulell, don Baltasar va sentir un nuc en la gola. «Veuran vostès», va dir, «no me ho emporte ara precisament perquè, naturalment, no vull carregar amb eixa baluerna». «Li ho portarà un ordinari». «No, senyors, no es molesten vostès. Deixeu-ho així apartat. Jo enviaré algú a replegar el joguet i llavors portaran els diners. El preu...» I va eixir atordit i entropessant-se. «Ja no hi ha marxa arrere», anava pensant. «El joguet és meu. Un acord és un acord. Cal buscar els diners davall de les pedres». Però en comptes de m'emprendre a recórrer el carrer, se'n va anar, com sempre, a l'oficina. Hi havia grans dificultats per a arreglar assumptes que demanaven del Ministeri ser despatxats, i el director havia disposat de fer hàbil aquell dia festiu. Hi havia una gran maror político-moral i administrativa en aquells dies a Madrid i a tot Espanya. Una d'eixes grans irregularitats que de tant en tant es descobreixen havia posat una vegada més damunt la taula la qüestió dels suborns, les prevaricacions i altres clàssiques apropiacions indegudes en l'administració pública. Els principals periòdics treien foc. Es feien grans concentracions públiques per a protestar i escandalitzar-se col·lectivament. El cercle mercantil i una junta d'advocats s'obstinaven a empaperar un ministre i molts prohoms, pel que sembla, poc delicats en matèria de costos de determinats serveis públics. El Ministeri, amenaçat amb tant de soroll, s'agarrava al poder com una llepassa. I en les oficines de Madrid es feia veure que la justícia seria implacable. No es parlava més que de revisions de comptes d'expedients, en fi, es pretenia que la moralitat dels funcionaris brillara com una patena. Feia molta por. «Sempre pagarem justos per pecadors», deien molts pecadors que encara passaven per justos. I a tot això, don Baltasar Miajas no s'assabentava de res. Sentia campanes, però no sabia d'on venien. El rum-rum de les converses referents als tripitjocs legals li arribava sense treure'l dels seus pensaments habituals. Ho sentia com qui sent ploure. Ell complia la seva comesa i en pau. Quan va arribar aquell dia davant la taula del seu despatx, disposat a traure el preu del joguet de davall de les pedres,
No somiava que hi haguera al món immoralitat, empleats subornables ni res de tot això. El que ell necessitava eren 10 duros. No sabia que estava assegut sobre un volcà, envoltat d'espies. Els espavilats del negociat, que n'hi havia, es convertiren en paladins de l'honradesa provisional i temporera que el director del RAM havia decretat pegant punyades sobre la taula. El diable, i no la providència, com va pensar don Baltasar, va fer que se li acostara un cert contractista, interessat en un expedient que Miajas acabava de despatxar a favor seu, i, fingint sigil, però amb ànim que pogueren assabentar-se uns altres oficinistes de la seua generositat, deixara entre uns papers alguns bitllets de banc. Era un home tosc, acostumat a triomfar així en les oficines del seu poble. I com que no coneixia Miajas i volia anar anunciant aquell procediment expeditiu, perquè ho saberen els que podien servir-li el dia de demà, va fer el que va fer d'aquella manera maldestra que comprometia l'infeliç empleat. Don Baltasar, al principi no es va adonar del que acabava de succeir. Encara no s'havia fet càrrec d'una acció tan reprovable, i ja els espies del director s'havien fet l'ullet. Quan el contractista va insistir en la seua malaptesa, cridant l'atenció de Miajas, aquest va veure el cel obert i, equivocant-se, sens dubte, va atribuir llavors a la providència aquella oportunitat del diable. En una altra ocasió, sense escandalitzar-se, amb molta humilitat i modèstia, li hauria retornat a l'espavilat aquell els diners, dient-li amb bones maneres que ell havia complit amb la seva consciència i que ja estava pagat pel govern. Però ara, Marcelet, la plaça forta comprada, la promesa de portar el rei Baltasar encara que l'arrossegara dels cabells i un cert esperit profund de rebel·lió, de protesta moral... En fi, va ser així com don Baltasar, en veu baixa, tremolosa, va dir: «Oh, no, cavaller, és massa. N'hi ha prou amb un xicotet record. Guarde-vos d'això, prompte». I va ficar entre uns papers un bitllet de 50 pessetes. Al matí següent, en el terrat de l'humil habitatge de Miajas, el seu fill segon, Marcel, va trobar, amb una targeta signada pel rei Baltasar, aquell joguet fascinant, la plaça forta que ell havia somiat. I a la vesprada, el rei Baltasar va rebre la notícia que l'havien destituït. Per a fer-li un favor, no li obririen expedient. Així és la justícia. No havia perdut més que el pa i l'honra. Nota de l'autor. Ja hi havia una víctima. Heu escoltat el conte El rei Baltasar, de Leopoldo Alas. Podcast de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València.